tractor que hem consensuat entre els diferents proveïdors del territori. En el cas de tots els hospitals de l'Ebre estem començant a recuperar aquesta nova normalitat i recuperant l'activitat, tota aquella activitat també que hem hagut de deixar de fer durant aquesta crisi. Recordem que vam haver de concentrar tots els esforços per donar resposta a les necessitats produïdes per la crisi Covid i per aquelles persones que estaven patint aquesta malaltia amb molta intensitat, en el cas dels hospitals, amb els malalts aguts i que també necessitaven llits de cures intensives. I una vegada tota aquesta situació i anem recuperant aquesta nova normalitat i ens anem incorporant a les diferents fases de la desescalada, des del dilluns passat estem a la fase 2 i anem ja caminant cap a la fase 3, pues, hem de recuperar aquestes diferents activitats que estàvem realitzant abans i, com dient, molta intensitat, també ficant molt de focus en intentar recuperar tota aquella activitat, sobretot quirúrgica, de consultes externes i també de proves diagnòstiques que hem hagut de deixar de fer. Però aquesta nova normalitat l'hem de recuperar d'una forma diferent, tenint en compte consideracions que també comentarem i que ens han canviat la vida social, però també la vida dins de, en este cas, dels hospitals. Fent referència sobretot a que quan les persones acudeixen a consultes externes abans han de passar un cribatge previ, també han de seguir una sèrie de mesures de recomanacions, de mesures de precaució, de distanciament social. Això fa que hem d'evitar les aglomeracions i les concentracions de persones a les consultes i a les sales d'espera i també limitar les visites dels acompanyants en els casos de les hospitalitzacions. Això són aspectes generals a tots els hospitals de l'Ebre i també algunes pràctiques com són, per exemple, la realització de les proves diagnòstiques de la PCR en persones abans de ser intervingudes quirúrgicament, abans de determinades proves diagnòstiques i també d'abans de tenir el naixement d'un fill, d'un part. També hem de tindre en compte que hi ha algunes bones pràctiques que hem anat incorporant dintre de tota aquesta situació de pandèmia i que han vingut per quedar-se, com són, per exemple, la telemedicina. Hem d'aprendre també i aprofitar les tecnologies i que siguin complementàries a l'atenció presencial. I això significa que hi ha determinades necessitats de les persones que les podem també donar una resposta de forma telemàtica, amb una trucada telefònica, amb una videoconsulta i, per tant, potenciar tota aquesta part. Hem de tindre en compte que haurem d'anar aprenent a incorporar i a intercalar les visites presencials, sobretot en consultes externes, amb aquestes visites, com estàvem dient, telemàtiques. D'aquesta manera, entre avui, també un aspecte important a recalcar és que entre avui i el dia de demà es fa el retorn de l'activitat materno-infantil que teníem ubicada a la Clínica Terres de l'Ebre, a l'Hospital Verge de la Cinta, i agrair a tots els professionals que han fet un sobreesforç en aquest canvi d'ubicació i també, com no, a la ciutadania i també a aquelles persones que ens han ajudat a fer tot aquest trasllat, en concret als professionals del SEM i també als voluntaris de Creu Roja de la mà de Protecció Civil. Aquest canvi ha suposat que ja la Clínica Terres de l'Ebre pugui anar recuperant tota aquella activitat que realitzava normalment, sobretot a nivell quirúrgic, que estava ja realitzant la cirurgia major ambulatòria i a partir de la setmana vinent anirà incrementant l'activitat quirúrgica que requereix ingrés hospitalari i les consultes externes les va també recuperant d'esta forma paulatina, tenint en compte totes aquestes consideracions generals que hem comentat. En el cas de l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre, ja sabem que vam concentrar l'activitat quirúrgica traumatològica urgent en aquell hospital, així es va recuperar des del dia 7, i l'hospital també ha anat recuperant així la seva capacitat d'augmentar el nombre de quiròfans i, per tant, intervencions que s'havien hagut d'ajornar, igualment de consultes externes, proves diagnòstiques i també des d'esta setmana s'ha reobert la cafeteria. En el cas de l'Hospital Comarcal d'Amposta, de la mateixa manera, va recuperant la seva activitat, sobretot la quirúrgica,
I en el cas de les consultes externes i proves diagnòstiques, per poder dir que ja estem més o menys a la mateixa capacitat, però incidint en que aquestes visites es fan d'una forma diferent i també tenint en compte que anirem a partir de la setmana del 7 de juny es recuperarà la cirurgia urgent en aquest hospital. Se recuperaran les guàrdies quirúrgiques 24 hores a partir de la setmana del 7 de juny, que fins a aquell moment continuen unificades al Verge de la Cinta. En el cas de l'Hospital de la Santa Creu, que com sabeu és el sociosanitari que tenim de referència, han anat disminuint els llits reservats per a Covid i augmentant la seva disponibilitat per donar resposta a l'atenció sociosanitària. S'han recuperat les consultes externes de geriatria i també de nefrologia de forma presencial i també pel fet d'entrar en la fase 2 este dilluns, el que han pogut recuperar són les visites de familiars als usuaris que estan allí ingressats de la mateixa manera i als mateixos criteris que s'ha fet a residències, que recordem era una única persona durant 14 dies en un temps limitat, tenint en compte totes aquestes mesures de precaució. I a més, ens quedaria la Fundació Pere Mata, que és el proveïdor de salut pública del territori, que ja ha recuperat totes les activitats, tant en en la consulta de salut mental d'adults, també la infantojuvenil i els diferents recursos, tenint també molt en compte i limitant el nombre de visites, en el cas de visites de quan són menors, limitant-ho a un sol acompanyant, i quan són persones adultes, deixar-ho només per en aquells casos que sigui estrictament necessari. I aquestes són totes les novetats que us volíem anar comentant d'aquesta recuperació a la nova normalitat. La doctora Rayo us concretarà el cas concret de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta, i jo sí que un cop més agrair tota la implicació i la dedicació dels professionals. Continuarem aprofitant aquestes sinergies que hem sigut capaços de crear entre tots i la coordinació. També agrair la comprensió i la col·laboració de la ciutadania i també d'entendre que hem d'aprendre a viure d'una manera diferent i sobretot a donar aquest missatge de no baixar la guàrdia, de que el coronavirus, encara que no el veiem, està present, tot i les bones xifres i incidència que hem tingut al nostre territori, l'afectació, però que continua i que, per tant, molta prudència i també tenir en compte que el risc de rebrot existeix, hem vist els casos que s'estan produint a Lleida i, per tant, això ens fa ser molt i molt curosos i agrair la col·laboració de tothom en seguir les indicacions i les recomanacions que s'estan fent des del Departament de Salut. Gràcies. Bueno, tal com comentava la doctora Lleixà, hem tingut que readaptar-nos en aquesta nova situació del Covid, tot el que va suposar quan vam començar a tindre casos ingressats i segons les incidències vam anar fent actuacions i ara pues, també tenint en compte el número de pacients ingressats i tenint en compte la incidència al territori i la prevalença, hem tingut que anar retornant a poc a la normalitat. Aquesta normalitat no és la mateixa de la que partíem i per això hi ha tota una sèrie d'adaptacions a les que hem tingut que fer front. Entre elles és les consultes externes, hem començat a fer també presencials, però en la precaució de visites més distanciades per evitar que les sales d'espera siguin, hi haguin coincidents més de 10 persones, no podem estar. Això fa que entre visita i visita aprofitem per a fer la telemedicina. Com comentàvem, la telemedicina és una eina que ha vingut per quedar-se, és una eina que també ha estat molt ben acceptada pels pacients. Hem de reconèixer que moltes vegades fer vindre un pacient simplement per donar un resultat d'una analítica o fer una valoració del tractament, o això se pot fer en videoconferència i això ho hem d'aprofitar, s'ha de quedar. També hem pogut recuperar el que era paritoris nostre, que quan la crisi més no puc més àlgid del Covid vam utilitzar els llits com a UCI. Actualment a la UCI no tenim cap pacient ja ingressat per Covid, en la qual han pogut, ja et dic, tornar a recuperar paritoris a la seva funció i a partir de demà ja tornaran a estar aquí les parteres i els ingressos de ginecologia i obstetrícia.
també al mateix temps pujarà en pediatria. Quan vam desplaçar ginecologia i obstetrícia també va desplaçar pediatria. Va ser la forma que ens va facilitar tindre una planta de pediatria i una planta de ginecologia en llits lliures per si feia falta necessitàvem espai per ingressos Covid. I ja et dic, i demà vindran tots cap aquí. També agrair a la Clínica Terres de l'Ebre la seva forma en què ens han atès i tal com s'han sentit els professionals, que s'han sentit com a casa, i això és important. Comentar que el número de parts i assistències a Clínica Terres de l'Ebre durant aquest període ha sigut d'uns 133 aproximadament, dels quals unes 30 han sigut cesàries, les altres parts naturals, i també pediatria, han atès unes 20 urgències diàries més o menys de pediatria, han tingut la unitat neonatal plena, molt ocupada, en uns 3 nens cada dia, i s'han tingut que traslladar entre 7 i 8 nens a terciarisme per patologia més greu. I bueno, esperem que a partir d'aquest retorn poguéssim anar contenint igualment la pandèmia. Vull fer una crida a la població a continuar totes les mesures que se'ls ha demanat des de l'inici, no? De distanciament social, d'ús de mascaretes i de bon ús dels serveis. Estem veient que les urgències tornen a estar una mica ja més sobresaturades que a l'inici de tota la pandèmia. Recorda que el pacient abans de vindre a urgències ha de trucar al 061, que li indicarà quin és el seu nivell assistencial més important, perquè fer un bon ús dels serveis mèdics és en aquest moment imprescindible si volem mantindre la seguretat, sobretot, dels ciutadans.